La veritat és que jo crec que ho agafarem amb moltíssimes ganes perquè som un grup que ens coneixem a la perfecció i el que volem és recuperar el nostre joc i la manera que teníem de disfrutar del futbol, que és un esport que és el que ens uneix a totes, i això, recuperar el que seria la nostra essència i a poder ser, doncs, intentar millorar els resultats obtinguts en aquesta temporada passada. Primer de tot, disfrutar dins del camp, crec que és una prioritat, i després la nostra manera de jugar en el sentit de que som un equip que, com t'he dit, ens coneixem a la perfecció i som de tocar, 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 tocar. Som un equip de jugar pel terra, un equip d'intentar jugar ràpid, un, dos tocs, i creiem que és la manera amb la qual fem més mal als nostres rivals. Mira, Ainara és una portera espectacular, per tant jo crec que darrere ens podrà donar moltíssima seguretat. Després està Maria Ilie, que és un extrem, molt hàbil amb els peus, molt hàbil, i a més és ràpida. Qui més? Mireia, una altra portera, que crec que també és espectacular i també ens aportarà moltíssima seguretat al darrere, i qualsevol incorporació que pugui venir en aquest equip serà benvinguda. La família obre les portes a qualsevol jugadora i la veritat és que estem supercontentes. Com més incorporacions tinguem, millor, perquè nosaltres volem tenir una plantilla el més ampli possible i la veritat és que estem molt contentes. Jo crec que el futbol base del Sant Cugat està molt bé. De fet, crec que hi ha jugadores amb molt potencial i jo el que espero d'aquests equips és sobretot que la gent es formi, que la gent aprengui i que en un futur tinguin l'oportunitat d'ajudar el que seria el primer equip, perquè jo crec que el Sant Cugat és un club que prioritza molt el que seria la gent de la casa. I sí que és veritat que es donen moltíssimes oportunitats i no hi ha res com formar part d'un sènior B o de categories inferiors, veure com al llarg de la teva trajectòria dins del club arribes a assolir el que seria el teu paper dins del primer equip femení.